Can Canal era la il·lusió de la Júlia i la Goretti. Era el seu projecte d'emprenedoria des de feia anys. Ara és una realitat i amb només un any de vida té l'ocupació durant l'estiu pràcticament garantida. Treballar molt l'equilibri aquest entre confortabilitat, elegància, benestar, que la gent estigui contenta, ben tractada, familiar, però familiar sempre amb un toque de professionalitat. Un altre factor que crida l'atenció a la clientela és el fet que permeten l'entrada d'animals. La localització també hi té a veure, entre el Montseny, el Montnegre, el Corredor i la platja. Estem en un punt molt estratègic. La platja la tenim molt a la vora, Girona i la Costa Brava està a prop, però a Barcelona tenim dos reclams que s'ha de reordenar el turisme. Però és que el Vallès Oriental és tot un món per descobrir i fer una diversitat de coses immensa. Per tant, si sobra gent a Barcelona, que vagin venint. A dia d'avui, el mes de juliol, el tenen més ple que el d'agost. Ara bé, en hostaleria ja se sap, l'ocupació pot canviar en menys de 24 hores.